Jordi Vilaseca, jove de Torà que doncs el 2003 se'm va detenir sota la llei antiterrorista. Abans de que se'm detingués, doncs estava participant, entre altres, en l'Assemblea de Pobles. Feien coses conjuntament, no? Com per exemple el 12 d'octubre o la desfilada militar. I bueno, també estava a Torada, hi havia un grup que es deia Disbauxa Combativa, que doncs, realitzava concerts, xerrades, botifarrades, etc. Doncs els joves normals del poble, que participaven en les coses del poble, que tenien els seus problemes com tothom i que eren amics dels amics, persones normals del poble, com un jovent més, no? Era un mes dels que es movia, durant sent. Més en aquell moment anàvem quasi bé tots els joves més o menys junts i sí que es muntaven coses pel 12 d'octubre, però vull dir, no, era... Era ell com podia ser qualsevol altre. Sí, va ser ell com podia ser qualsevol. Doncs vaig notar que un cotxe anava molt darrere, vaig aparcar i ell va aparcar doncs, uns metres darrere meu. Ja feia moltes setmanes que hi havia cotxes aparcats en puestos i que ningú sabia qui era i què hi feien. Tothom se començava a fer preguntes però ningú sabia res. I doncs a partir d'aquell dia doncs, vaig notar seguiments per les carreteres i al sortir de casa o al sortir del poble. Tornava cap a casa, cap a Torà, per aquesta carretera, i a l'arribar en aquest punt, un cotxe patrulla dels Mossos em va fer parar, i abans de treure'm el cinturó van aparèixer 8 persones encaputxades. Vaig començar unes 2 hores de viatge, sense saber on anava. Primer que el Jordi havia desaparegut, i després l'angoixa de que no el trobaven. No, els seus pares, quan ens ha hagut un accident de cotxe, avisant els bombers, tothom buscant-lo. Anava voltant per les carreteres, sortint, un cotxe aquí baix al capdavall del carrer, en una cantonada que veies que ens estava vigilant amb una gent a dins, que ens estaven mirant. Això de que una persona desaparegui segrestat, això jo crec que és un segrest, que ho faci un delinqüent, ho faci la policia o qui vulgui. Anar veient quina era l'hora, anar trucant, que el mòbil fins a les 12 de la nit tocava però no responia ningú. I mentre m'estaven fent aquestes preguntes i amenaces durant les 2 hores de recorregut, doncs notava que el mòbil em vibrava i per tant doncs, hi havia gent que es preocupava per mi. Trucant als Mossos i això, dient no, d'accident no patiu, no n'hi ha cap d'accident per aquí, aneu a dormir tranquils, que d'accident no n'hi ha cap, aneu a dormir tranquils. D'aquesta persona, o la seva família, truquen a la policia per demanar que el seu fill ha desaparegut, jo crec que el menys que poden fer és dir que el tenen ells. Més que por tenia, doncs, saber que a partir de llavors començaven 5 dies que et podien tenir a les seves mans i doncs que 5 dies són molts. Una llei on estàs, pots estar 5 dies incomunicats sense que ningú sàpigui res de tu, que no tens dret a cap mena d'assistència jurídica, parla amb ningú. És una llei que empare, evidentment, les tortures, perquè si una persona té dret a no declarar a la comissaria, si tu el primer dia ja dius que no vols declarar a la comissaria, que declararàs davant d'un jutge, per què t'han de tenir 4 dies allà més, saps? I allà, doncs, aquests 4 dies els utilitzaran per intentar-t'ho treure, si no t'ho poden treure les bones, t'ho trauran les males. És com l'eina del sistema, no? L'eina que permet
aguantar-ho tot, que permet buscar culpables, que permet fer els muntatges que facin falta i a sobre demostrar-ho davant de la justícia de que tenen tota la raó. M'introdueixen en una sala molt gran, em fiquen en una de les quatre cantonades de cara a la paret. L'encarregat de dur l'operació em diu que se'n van a dormir i que doncs, l'endemà al matí ja tornarà, que em vol veure al mateix lloc on m'ha deixat. Així passo tota la nit. Lògicament també se'm va treure el rellotge, per això doncs, no saps mai quina hora del dia és, per la noció del temps. Aquesta llei antiterrorista és una llei que no crec que en una democràcia verdadera pugui existir, això. Només justificada, només fora justificada, en casos molt greus o de sang. Els polítics utilitzen una expressió que és tenebrosa, que és la raó d'estat. I darrere d'aquesta raó d'estat és capaç de fer atrocitats i és capaç d'excusar-s'hi. L'endemà al matí tornen, em fa canviar de posició, aginollat i sense poder tocar amb el cul els talons. Així també m'estic unes quantes hores i entra una metge forense que em fa una revisió superficial. La forense és qui ha de dictaminar qui, si es tortura o no. Pues la forense és una poli també, és una persona que conviu diàriament amb les forces de seguretat de l'Estat. No? Diu que tot és, bueno, les manilles que ja és normal i els ginolls doncs, que has de treballar. Va preguntar-me si em prenia drogues, que no entenia que tenia a veure amb estar detingut, ni amb terrorisme, però bueno. Sí, que t'haurà d'estar assetjat pels Mossos d'Esquadra, per la policia, tot arreu. També allò era un desplegament enorme, doncs. Hi havia 100 policies a les fosques aquí, amb tot de cotxes aquí baix. I va vindre quan va començar a entrar aquí policies armats, amb pistoles i metralletes i tota la casa d'allò. Va ser quan van vindre amb el VIP a Torà, tot ple de cotxes de policia a saco, ple de llums, estàvem al bar, tots vam sortir del bar i vam veure que entràvem tot de polis, encaputxats a casa seva, amb ell. Bueno, és molt bèstia, molt bèstia. Registres em deixaven en una de les habitacions i ells registraven tota la casa, quan en principi has d'estar present en cada una de les estàncies que registren. Doncs com una cosa molt angoixant, que va omplir de por, de temor i d'inquietud a tothom. Sobretot quan van detenir el primer, el Jordi Vilaseca, es va viure com una agressió al mateix poble. Com una agressió quan van veure que estava tot ple de policies, armats fins a les dents. Els registres van durar unes 5 hores i després d'això doncs, se'n va tornar cap a la comissaria de Lleida, que és on estava detingut, i bueno, allà van començar els interrogatoris. Com que l'operació la duia en conjuntament la Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra, doncs representa que hi havia un policia nacional i un mosso d'esquadra fent el paper de que un doncs, em volia que me'n sortís bé, que volia ajudar-me, i doncs, l'altre entrava doncs, amb mala llet. Deien que ja sabia el que havia fet, que digués que ja sabien que darrere de jo hi havia X persones doncs, que també estaven relacionades, que volien que digués aquells noms, em preguntant doncs, qui portava tal organització, qui se'n cuidava d'això, preguntes relacionades amb gent italiana, tot de coses que
jo no sabia. Jo suposo que es pensaven que era qui sap què, i la majoria de coses que em preguntaven no en tenia ni idea. Llavors, doncs, bueno, suposo que no s'ho creien, doncs s'ho agafaven com que no volies col·laborar, i doncs et ficaven, fotien més canya. El primer els van dir que estaven a segon, després em van enterar que, bueno, després els van dir que estaven a Madrid, se'n van haver d'anar a Madrid, després al final es van assabentar que estava a Lleida. I quan era al mig camí de Madrid van haver de tornar. Sinó que et vagin donant de Sant Curs, et vagin fent anar a Madrid, anar ballant i d'allò, jo crec que això ja és... Quan t'apliquen la llei antiterrorista ja entres en un joc, que, en una dinàmica que no es va per perseguir, per exemple, una persona que se suposa que ha fet alguna cosa d'allò, es va també per castigar a la família. A més que les coses eren molt caòtiques. I molt confuses, no? Perquè no era res clar. Primer deia que estava en un lloc, després que era estar en un altre, ningú no sabia res, a les famílies les enganyaven, vull dir, era com un... no sé, com un rotllo pel·lícula, no? El que volien que jo m'autoinculpés i que volien més gent, no? Perquè, clar, una banda armada estava formada per més d'una persona i, per tant, doncs, només m'havien detingut a mi, algú més s'havia de detenir, si no, l'operació quedava com ella mateixa en entredit. Vaig fer una declaració on m'autoinculpava d'un acte i, doncs, inculpava més gent, però no a la gent que ells m'havien demanat. I, bueno, com que no els va agradar prou la declaració, doncs em va tornar a la sala anterior. Així vam estar hores i hores, sense menjar ni dormir. Llavors, també amb el menjar, doncs, et feien com xantatge, no? Que si volies menjar, doncs, bueno, col·laboressis, que si no, doncs, t'enviarien a la presó de Canàries i allà, doncs, t'esperarien presos amb el SIDA per violat, que la teva nòvia, doncs, duia un piercing a la llengua i, doncs, bueno, tot de coses que et tocaven. Una persona que el pressionen fins al límit de la vida, com aquell que diu, perquè els hi firmi un paper autoinculpant-se del que sigui. Se'n feia simulacres de suïcidi, duia els cabells llargs i, doncs, com si m'estiguessin al voltant del coll. El van fer declarar un cop i no els hi va degradar i el van tornar al cap de 3 o 4 hores, li van dir que el que havia de fer i el que d'allò, i el van tornar a fer declarar perquè digués tot el que ells volien que digués. M'autoinculpava de més coses i en aquesta segona autoinculpació l'advocat d'ofici doncs va notar que no estava en condicions, que algú passava. Vaig arribar allí, me van explicar, bueno, me van portar al Jordi immediatament i bueno, la situació es veia bastant tensa. Aleshores jo li vaig preguntar al Jordi si es trobava bé, perquè l'havia trobat una mica atordit, i me va dir que sí, que però es trobava, bueno, jo el veia confús, no? Llavors, clar, vam tenir una discussió amb la noia, amb la Policia Nacional, perquè, bueno, recordava que no podia parlar amb ell i simplement li vaig dir això, que li recordava, li estava preguntant al noi que si es trobava bé. Mai m'havia trobat amb una declaració d'aquest tipus. Normal és que ells t'hagin fent preguntes i tu contestis sí o no. I, clar, aquesta declaració era molt hilada, no? molt filada, hi havia un fil que ell seguia i ho anava explicant tot. Era incomprensible com estigués donant detalls, de dir que això cap persona que està en una declaració mai ho havia vist, no? Cau la nit, el gran circ dels miserables del món. Cau la nit, entre silencis de plom. Cau la nit, el gran circ dels somniadors de cançons. Cau la nit, als barris dels perdedors.
el gran circ dels invisibles. Ens enduen amb falsa vida, però sempre és la nit. Cau la nit entre silencis de plou. En l'hora mai finita, senti boia guai. Als carrers, les ombres tornen al seu lloc. Senti boia guai, insapore la terra que lloc. El gran circ prepara una nova funció. Es va viure amb molta angoixa i amb molta por. I la gent gran recordava, ui, quan la guerra ja passava aquestes coses. I venien uns de fora i desapareixia algú. És a dir, la gent més gran ho recordaven encara més angoixats. És que, hòstia, és que aquí n'hi haurà més de detencions. És que, clar, tothom es pensava que fijo, clar, tot ple no de sabia que acabar. Cantaven, o sigui, el que entrava una persona desconeguda al bar era... Aquí està vigilant, saps? Era... Qui serà el pròxim? Hoy son tres presos de acá, de Torá. Lejos, quién sabe, nadie sabe que existe este lugar, poca gente lo conoce. Pueden ser tres, mañana seis, mañana siete. Un día uno no aparece más, ¿qué pasará? El chico no vino, no, se fue. Quan parlaven de Torá com un municipi on hi havia uns joves molt radicals i molt dolents i que, en certa manera, segons quins sectors de premsa, van preparar el camí per la repressió posterior. Bueno, els acusaven de tot. Els acusaven i els jutjaven de tot, els mitjans de comunicació, en lloc d'informar. En canvi, d'altres mitjans no, d'altres mitjans van ser més equànims i van donar la notícia. A aquests joves de 19 i 20 anys se'ls va acusar inicialment de terrorisme de baixa intensitat per la seva presumpta relació amb atacs incendiaris i explosius, entre ells el que hi va haver contra el centre de ràdio enllaç de Redivisió a Montmaneu. Primeres hores sí que ho portes bé, però al cap de dos o tres dies que doncs, estàs allà amb aquella gent d'arte matxacant sense menjar ni dormir, doncs el teu cervell doncs, ja no ets tu mateix. I ara sabem pues, que allà pues, s'amenaça i se'ls pressiona molt, se'ls fa moltes coses, inclús se'ls droga per dominar-los de la voluntat. Duien un entrepà de pernil dolç, una ampolla d'aigua i un cafè. I jo doncs em prenia l'aigua i el cafè doncs no ho prenia perquè doncs, bueno, creia que ja estava prou nerviós i a més doncs, no sé, que no era el lloc, no?, adient per fer el cafè. També em va resultar estrany que ells em diguessin no, beu-te el cafè també. És que no tinc estat anímic, diguéssim que sóc un vegetal, només respiro i tinc els ulls oberts, però doncs ni penso, ni xarro, ni moc res. Els fets és que hi ha un jove que va estar 4 dies en una comissaria i que va haver d'acabar a l'hospital, a la UBI, a més, vull dir que hi ha uns fets que són molt clars, i el Jordi alguna cosa li van fer, i el van destrossar per dins i van fer acabar a la UBI, que no responia a cap tipus d'estímuls. Bueno, creiem que l'únic lloc on hi podia haver intercalat les amfetamines en el cafè, a més doncs perquè pel seu color. Se'm va fer un anàlisi d'orina per veure si tenia algun tipus de droga i doncs va sortir positiu d'amfetamines. El cas de tortures documentades no s'investigui és el que ens fa creure que és una cosa que es fa per sistema i que aquí a Espanya no es tortura, doncs ja és el que diuen els polítics, que aquí a Espanya no es tortura, però la llei aquesta antiterrorista, com que et deixa tants dies allà dintre, aïllat, doncs què hagués passat? Si Jordi hagués desmaiat allà, però hagués tornat a reaccionar i tot això no hagués sortit i no haguérem enterat de res. Vaig ingressar per primer cop a l'hospital el dia 4 i l'anàlisi se'm va fer el dia 5.
donava positiu, i el dia 6, que era l'endemà, donava negatiu. O sigui que ja havia desaparegut l'efecte d'aquesta droga. No és gens habitual que una persona acabi a l'hospital en situacions d'aquestes, no? Clar, que aixecava sospita, és a dir, jo crec que això, si ho vinculem una mica tot, el fet que ell canviï la seva declaració, entri en una situació anímica i psicològica d'aquest tipus, i psíquica, i després se li detecti la presència d'unes substàncies que, segons els informes que es van fer posteriorment, doncs poden provocar situacions d'aquest tipus, ens donava a pensar que, evidentment, aquella substància se li havia subministrat des de dins. Quins dos elements hi havia? Primera, que el Jordi va estar en situació d'incomunicació. Això implica que no hi ha possibilitat de rebre cap tipus ni d'aliment ni de contacte amb l'exterior, d'una banda. I de l'altra, els informes dels metges forenses deien que, tenint en compte el termini d'eliminació de l'amfetamina, que es fixava entre les 24 i les 72 hores com a màxim, aquestes 24-72 hores havien estat dins, totes elles, de la situació d'incomunicació. Per exemple, tenim la policia democràtica i catalana, els senyors Mossos d'Esquadra, que són els que més denúncies per tortura acumulen dels diferents cossos de seguretat de l'Estat. I, bueno, vull dir, és una realitat dura de país, perquè acceptar que en un país com el nostre existeix la tortura és acceptar en quina mena de democràcia vivim. És a dir, que la democràcia, quan es perverteix, esdevé quasi perillosa pel ciutadà. I en l'estat espanyol estem en un moment que estem llindant el límit. El fort és que, clar, vull dir, hi ha Amnistia Internacional, que cada any denuncia... Bueno, vull dir, el cas del Jordi, per exemple, va ser recollit com a una cosa bastant fundada, perquè si no, no treuen el seu anuari. Hi ha organismes a nivell com ho és la ONU que està dient que aquí a Espanya es tortura i escolta tu, és que ni TV3, ni diaris, ni hòsties, és que, bueno, no existeix, és una realitat invisible. Determinats polítics tenen constància de que aquestes tortures s'han produït i que tot i amb això ho donen com una cosa inevitable. En concret, el delegat del govern a Lleida, el senyor Jaume Gilabert, va dir personalment, davant del pare del Jordi Vilaseca i davant meu, que ell ja sabia que s'havien produït tortures i que ho sabia perquè ell mana els Mossos i de vegades sent converses. Arriben aquest el tripartit al poder i inclús pues, bueno, també s'intensifiquen els contactes, inclús anem a parlar amb dirigents, no, d'aquests partits, i aquests dirigents, sí que sí, que tal, ui, i tant, us ajudarem molt, encara els estem esperant. Vaig estar dos dies més ingressat i, bueno, quan començava a caminar i a parlar i tal, doncs se'm va donar l'alta i, bueno, a l'anar cap a Torà se'm va dir que l'endemà havia d'estar declarat a Madrid. De solidaritat impressionant. També hi havia comentaris de tota mena, perquè en el poble sempre passa això, no? Però, en general, tot el poble va reaccionar amb actes de solidaritat. Tot el poble, bueno, tot el poble està revolucionat, no? per aquests fets, i tot el poble tenia la necessitat de, com a mínim, fer alguna cosa. Cada dia ens trobaven davant de la porta de l'Ajuntament i feien 5 minuts de silenci. Alguna persona deia alguna cosa, alguna petita reflexió sobre solidaritat, s'encenien unes espelmes allà a terra i així cada dia, fins que es van posar en llibertat. Tothom estava pendent d'això i per tant era un punt, el lloc on tothom ens es trobava. Potser més que solucionar-ho era més un recolzament cap a les famílies, sí. I l'esperança que els hi arribés, si més no, el crit aquest de ràbia amb ells, no? De que sapiguessin que allà la gent no estava quieta, que no ho veia just. ¿Por qué ellos nos enseñaron a ser solidarias? Ellos nos decían, mamá, ¿qué es la solidaridad? Y qué sé yo, digo, y a mí como lo que dar lo que uno le sobra. Ay, mamá, no, ¿cómo lo que sobra? Hay que dar lo mejor que uno tiene, la mejor parte de la casa, la mejor comida, la mejor ropa. Hay que luchar por todos, pedir por todos. Ningú s'esperava que d'una població de 1.200, 1.300 habitants, amb poc teixit associatiu, poc
poc mobilitzada a priori, doncs sortís una campanya tan forta i que s'arribés a tots els racons del país, no? Tothom es va mobilitzar, però és que tothom, des de la padrina de la botiga del pa fins que tothom. Però la gent hem tingut molta ajuda, però mai ens hem pensat tanta gent que ha sortit sense conèixer, sense saber qui era, ni res, que dius una mica, és més normal, però gent de Barcelona, gent de Igualada, gent de tot arreu. Por eso este pueblo que se levantó por los tres jóvenes presos está dando el ejemplo, que no vale la vida de ustedes, sino que vale la vida de los jóvenes que están en la prisión. Y como sea y cuando sea, hay que sacarlos. Después que l'empresonin allà baix a Toledo, allà a Aranjuez, a 600 quilòmetres, i quan el vas a veure només per una estona, tens de fer 1.200 quilòmetres. I per tant, el que demanaven era que els treguessin de la presó i que els treguessin aquella imputació de terroristes. Que si es demostrava que havien fet alguna cosa, doncs que, bueno, que el jutgessin, no demanaven una impunitat. En este mundo donde se nos acusa permanentemente de terroristas, de subversivos y de violentos, cuando la única violencia y el único terrorismo es el del Estado, el que te deja sin trabajo, el que cierra las fábricas, el que roba todo, el que vende como mi país que se vendió todo, no nos quedó nada, y entonces después nos hablan de terrorismo. No conozco a los jóvenes de aquí, pero me juego la cabeza por ellos, nos jugamos las madres la cabeza por ellos. Y hay que reivindicar que si hoy se llevaron a tres jóvenes, porque a lo mejor pensaban diferente, seguro que pensaban diferente, seguro que no lo querían anarquizar, seguro que no querían el capitalismo. Terrorista, que si d'allò, i bueno, va resultar que quan va tornar al seu poble, tot el poble ho va rebre amb els braços oberts. El fet que sortissin al carrer, hi ha diferents interpretacions per què va passar això, però jo crec que en bona part va ser degut a la forta mobilització que hi va haver durant. Clar, és que tota la gent que estàvem organitzant tot el marullo quan estàvem a la presó, clar, quan van sortir era com, bueno, ja s'ha acabat tot, aquí no ha passat res, no? I un cop van sortir de la presó es va caure en l'error de deixar la via de la mobilització. Instal·lant dintre dels nostres sistemes de funcionaments mentals, el nostre sistema de valors, una mena de pòsit continu de por que ens ve de lluny, que ens ve de les actituds familiars, les maneres d'enraonar, les maneres de no saber-se afrontar amb el poder, etc. La por aquesta de dir, bueno, potser millor deixar-ho com un tema tabú. Sí, ara ja en sortim, no? Sí. Ara ja està. Ara ja ho faran anar, que ja està la faran els advocats, que és la seva feina, nosaltres ja no tenim res. La justícia sí, ja... No? Millor no t'hi enverdis més perquè i si jo sóc el següent, no? I si després em toca a mi. És una mica llavors el silenci aquest que acaba fent mal i que t'acaba una mica podrint per dins, no? De que no em pots parlar, no pots anar al bar i preguntar obertament com està tot, perquè és un tema tabú, la gent no em vol parlar. Ja. Gran part de la poca resposta social que hi ha davant d'algunes exercicions que pateix la ciutadania i els ciutadans per part de les forces de l'ordre repressives, cadascú diria pel moment, és perquè dintre del nostre encara hi ha pòsits de por. Amic del poble, doncs que en aquest sí que ha fet el cop repressiu, doncs ha fet la seva feina i doncs ara no en xerrem, hi ha hagut discussions, a Torà no hi ha cap col·lectiu que doncs faci activitats com abans. El patiment que van tenir en aquells dies i que continuen tenint, vulguis que no, això també afecta a la personalitat i sobretot a la manera de veure les coses, no? Però en definitiva jo, canviar, continuen sent persones normals i corrents com eren abans. Els tres joves de Torà que van ser detinguts fa 4 anys per diversos atacs amb bombes casolanes no hauran d'anar finalment a la presó. El fiscal ha acceptat rebaixar la condemna que tenien de 5 anys a només 2, després que els joves s'han penedit dels fets i han assegurat que ja no formen part de cap grup violent. I encara que el procés judicial s'hagi acabat, doncs continuarà sempre doncs,
aquells records. I això doncs repercuteix en tots els aspectes del teu dia a dia, no? A la sortida han mostrat la seva satisfacció acompanyats d'amics i familiars, sí. Encara que Jordi Vilaseca ha lamentat que s'hagi arxivat la denúncia per tortures que en el seu moment va presentar contra la policia i els Mossos. Es va arxivant i això es va perquè no els interessa ni la policia, ni el jutge, ni els polítics, no els interessa, doncs es va per deixar-lo mort. El recurs nosaltres el plantegem en el sentit de que les autoritats espanyoles, la justícia espanyola, està obligada tant per la Constitució espanyola, a la qual s'emparen tant ells quan convé, com per les normes internacionals, a investigar fets delictius quan es denuncien. Més encara quan aquests fets delictius els cometen funcionaris del propi estat. El fet que hagin arxivat la querella, a més quan està en fase d'instrucció, que no s'han investigat ni s'ha fet cap judici, vull dir, és una evidència de que no volen investigar-ho i que està molt clar que si ho investiguen, potser trobaran una merda d'allà dintre que no volen que surti. La investigació considerem que és insuficient, que està tancat d'una forma prematura i per tirar-hi terra a sobre, que hi ha prou indicis per mantenir la investigació, possiblement no per fer acusació, perquè no sabem contra qui l'hem de fer, perquè no hem pogut identificar les persones que això, però sí que hi ha una necessitat d'investigar això a fons. Però si cal anar a Estrasburg, doncs ens anirem a Estrasburg, i si la justícia... Bueno, és que a Estrasburg estem convençuts que tard o d'hora ens donaran la raó. Hi ha uns informes mèdics, hi ha un... Sí. Ja no s'ha aclarit què va passar... El crit o el clam és aquest, escolti'm, investiguin. Si no hi ha proves, és evident que no es podrà condemnar, però de moment el Jordi entenc que té dret a que com a mínim s'aclareixi què és el que va passar allí i que es faci un procediment una mica just, que no hi ha hagut una investigació justa, vull dir, simplement s'hi ha tirat terra a sobre i així està la cosa. Posats a esperar 4 anys ja no ens ve d'aquí, no? O sigui, posats a esperar, esperem que el que faci falta, però arribem al final. O sigui, arribem a que ens reconeguin que tenim la raó. Trucant de matinada. I venia amb tremolor, tremendo un truc a trencar.